Aquest tema que va quedar en un moment que semblava que es tirés endavant l'Hospital de Vilanova, això no està passant, estarem una mica a l'expectativa de tot el que hi pugui haver, perquè creiem que sí que s'ha de dinamitzar l'Hospital dels Camils i d'alguna manera doncs, aprofitar la infraestructura i que continuï sent un hospital de referència a la comarca. Una possibilitat de que l'Hospital d'Aguts vagi a Vilanova. Si es donés aquest cas, i és un cas difícil de tirar enrere segurament, perquè Vilanova doncs, és la capital, és una gran ciutat i té molta més capacitat de pressió, si es donés aquest cas, nosaltres ja hem fet la nostra postura defensant el centre sociosanitari a Sant Pere de Ribes, a l'edifici actual dels Camils, però un centre sociosanitari de referència real, perquè és el que es diu, es parla molt de referència, però no hem vist enlloc la documentació que doni aquesta referència al centre sociosanitari. Defensarem perquè es mantingui aquest hospital amb el municipi de Sant Pere de Ribes, perquè entenem que és un referent actiu pel nostre municipi, a part del servei sanitari que suposa per la nostra població. Tot i així, també volem manifestar el nostre desacord en com s'han fet les coses, perquè entenem que se'ns ha d'informar quan aquest pacte ja estava consolidat pels alcaldes de la comarca. Hem de garantir que la Generalitat fa les inversions que pertoqui perquè Sant Camil continuï sent un hospital de referència comarcal en tant en quant no en tinguem un altre. I això només es pot ser amb un govern fort que obligui la Generalitat, si no vol fer la inversió de 100 milions d'euros per un nou hospital, doncs que faci una inversió de 20 o 30 milions d'euros per remodelar i ampliar els Camils. No, haremos de Sant Camil una ciutat sanitària con una universidad y un hospital universitario también. Con ello reactivaremos la economía del sector y intentaremos ocupar gente y dar trabajo en la zona esta. Sabem que tenim un potencial molt important del personal ara mateix sanitari, no només a Sant Camil, sinó a nivell comarcal, i el que ens cal és dotar-lo de més recursos. Aquests recursos són econòmics, perquè estan en consorci amb la Generalitat, i el que sobretot hem d'intentar és lluitar contra les retallades que estan fent ara des de dalt.